Gràcies, president, consellera, diputats, diputades, persones que ens acompanyen. De fet, la moció que presenta el grup socialista és una extensió d'una de les coses que dèiem aquest matí, que eren els sacrificis que patim els catalans per part de la inacció del govern. És una ampliació que compartim plenament. Jo he tornat a fer un exercici. Recordava fa poc que el mes de setembre compareixia la consellera a la Comissió de Salut i després de fer la seva exposició en relació a tota la gestió que estava fent, que no ho posem en dubte, anava a efectes pràctics. A efectes pràctics li vaig dir, miri, acabo de demanar hora al metge de família i em dona hora per d'aquí 20 dies. Doncs estem al mes de desembre, consellera. Mentre la senyora Escarp presentava la moció, he demanat hora al metge de família. 21 de gener, 33 dies. No anem bé? No anem bé? Vostès estaran fent tots els esforços, no en tinc cap mena de dubte, però els resultats no són els desitjables. Aquest examen no l'aproven, senyora Espigares, aquest examen no l'aproven. Per cert, el del pressupost ni es van presentar a l'anterior convocatòria, la del 2019. Ni es van presentar a la convocatòria. No és que el suspenguessin, ja no es van presentar a la convocatòria. El que es planteja en aquesta moció ho compartim. Despesa en atenció primària, 25% del conjunt de la despesa en salut. No de l'increment, del conjunt. Pla de xoc versus mesures estructurals. Ja hi estem d'acord que allò que és rellevant, allò que és definitiu, són les mesures estructurals per acabar amb aquest gruix de llistes d'espera. Dic amb aquest gruix per reduir les llistes d'espera a un nivell raonable. Si ja ho sabem que són les mesures estructurals. I el pla de xoc és una solució temporal, però és que ni pla de xoc ni mesures estructurals i les llistes d'espera creixen. Bé, una cosa o altra, però facin alguna cosa, perquè això no pot continuar d'aquesta manera. I acabo. Tant de bo que el pressupost, el marge del pressupost destinat a l'atenció primària, sigui un pressupost real que dongui per cobrir totes les necessitats que hi ha en salut i després no s'hagin de trobar una vegada més, com sovint està passant, que les farmàcies tenen que rebre notificacions del CatSalut que no poden cobrar el mes d'octubre perquè no hi ha pressupost, que això és el que ha passat fa unes poques setmanes. Afortunadament han rectificat, però això es té que acabar. Gràcies.